Lluís patrocina la cuina de Casa Roque. Estem a divendres, tal com vam dir ahir, avui farem un hojaldre, un dels plats estrella de Casa Roque i, com no, una guarnició en la poma que fem un pato. Però avui ens han buscat un bon ajudant. Seguim la gent de lo Porceller Traiguera i tenim a nosaltres a Ramon, un altre dels integrants de l'equip. Buenas, Carlos, soc Ramon, soc el comercial del Porcellet i no res, he vingut a ajudar-te a veure Perfecte, i com tampoc et deixin a conèixer tota l'empresa. Claro, i a de prec una miqueta més de cuina, que jo soc... Pues ja veuràs tu que en aquests programes són molt facilet i molt senzillet. Mira, Perfecte. avui anem a fer un hojaldre que és molt facilet, un hojaldre que hem modificat i hem millorat en els vostres productes. Mira, ingredients molt fàcils, molt senzillets. Tenim el hojaldre, tenim secreto, una miqueta de bacon, poma i clau per a fer la decoració en el pato, un paté de manzana, que ara mos diràs perquè este paté és el vostre. Paté de poma. Traiguera se diu poma. Poma, Aquí diem manzana. Ahí a cada poble. Una miqueta de trufa i una miqueta de el rovell de l'ou per a pintar després l'hojaldre. I sal i oli. Com ho veus? Perfecte. Facilet i senzillet. Sí. Molt senzillet, molt senzillet. Pues mira, primer que res m'agradaria que mos contara el paté de poma, com el feu, quin és el paté... Més que res, per què té que ser un paté? Perquè m'heu parlat tots des de l'empresa que és un paté que és meravellós i l'he tastat i està boníssim per directament una tostadeta, un taler, no res més. Perfecte. Però perquè els nostres televidents puguin veure què és, conta-mos un poquet. Pues este paté fa poc que el fem. Farà tot Nadal, lo solem fer per Nadal. I la veritat és que surt molt bé perquè és una cosa que mos queda molt bona. I no res, i prova, ara quan ho provaràs veuràs que... No, ja l'he provat. Ja l'has provat. Ja. Quan l'hem tret ja del recipient, pues ara jo crec un poquet el ditet ja m'ha en este plat que farem quedarà de lujo. Perfecte, doncs anem a preparar tot i en seguida tornem. No us n'aneu. Anem a començar la receta. Primer que res, anem a començar a fregir la carn, ¿vale? I anem a fer una miqueta d'oli del vostre. Oli del porcellet. N'hi ha que per gastar tot el producte del porcellet. Li ficarem també una miqueta de secreto. Contamos les meravilles d'este secreto. Avui li hem llevat una miqueta de grasseta. La grasseta d'eixi la vam fer tota la grasseta perquè estava molt millor. El tornes a tallar làmines? Però avui el tallem així a trossets perquè això després, dins de l'hojaldre, avui el tallem una miqueta més grosset. Més grosset, ja ho veig. Més grosset perquè, diguem, serà els trossets de carn que aniran dins de l'hojaldre. Sí. I així que el que estic fent és llevar-li una miqueta de grasseta. Avui li lleves un pelín més. Avui no ens interessa que tingui tanta grasseta, però la grasseta no la tirem, la guardem per a fer altres coses. No, que la grasseta és el millor. No n'hi ha que tirar res, n'hi ha que guardar-ho tot. A veure, un poquet, perquè anem a fer dos, uno fa tu. Que infiltració que té, eh? Imagina't. Mare de Déu. Això està boníssim. I ara ja, directament, jo crec que inclús en la grasseta que tindria no faria falta ni ficar-li oli. No fa falta ni oli. Fiquem ahí. Li fiquem un puntet de sal. I després farem el que m'agrada dels cuiners, flambejar. Per això ja és opcional. Cada un... Tens que fer-ho. Sí. Preparad. Anem a començar la receta. Mira. Perfecte. Una plaqueta per a tu. Una plaqueta per a mi. Una per tu i una per a mi. El resto de l'equip no res, No us ho deixem gastar res. No. Vale. Una pinceta. Que així hi ha que parar molt de compte, que no se mos creme. Vale. Primer que res, agarres un cuchillo i el que anem a fer, mira, això serà tipus, este hojaldre va néixer del solomillo Wellington, que és un solomillo de l'antiga cuina. Entonces, mon pare el que va fer a través d'aquesta receta el va modificar. Entonces, primer que res, anem a llevar-li dos tiretes i llevar així de la punta dos trossets i això anem a deixar així en companyia. És igual, més grosser que més finet. Tranquil que no traurem la regla a veure com està de... Dos tiretes.
Les deixo aquí. Sí, deixa-les ahí. Jo li pego ja volta a la carn. Hòstia, com s'està quedant, tu. Imagina com se queda. Mare meva. I ara ja agarrem una miqueta de paté. I el paté anem a extendre'l a través de... És que a més este paté està meloset, jugoset, Hòstia, està ahí... se desfà. Està ahí perfecte. Fa ganes d'agarrar un tros de pa Hòstia, a cullerades. i directament... Veus, ahí ben repartidet. No arribes hasta la punta, ¿vale? Que Clar. se queden laterals. Vale, que si arribes tampoc passa res, ¿eh? No patisques. Així tu la faena i el porcellet és la faena Jo de comercial. de comercial. La meva feina és vendre, anar per Exactament. ahí, patrocinar el producte i intentar vendre el màxim. Exactament. I què opina la gent? Perquè tu tens contacte directe amb la gent. Claro. Jo, per lo que he vist, és un producte meravellós, però Meravellós. la gent, Nosaltres- poquet a poquet, Nosaltres destaquem per la qualitat que tenim en el producte. Perquè tots els productes que tenim los mirem, los remirem, perquè sigui una qualitat perfecta. Saps? Així com s'aconsegueix una bona venda. Lo principal era això, lo principal Així és que està prou bé. Un poquet més, mireu, feu així esteset, vale? I ara, quan ho tens, directament, li fiquem ara una miqueta del bacon ahumaet, de la patxeta ahumaeta, que també és de la vostra empresa. Perquè vosaltres, a part de tots els productes que han vist en aquesta setmana, Sí. quins productes més us podria recomanar? Ui, nosaltres, per exemple, el nostre producte estrella és el pernil, perquè nosaltres criem cerdos, tenim molt Sí, de vam veure que cerdos. li vam fer una demostració, però este ja me l'he quedat per mi, eh? Este s'ha quedat aquí. Ho mirarem. Jo crec que avui t'han fet pujar perquè t'emportares el pernil. Jo crec que va dir... Podria ser. Diu, ja que Després, puges... la cecina que tenim també és espectacular, perquè nosaltres mos triem els animals. Nosaltres anem i triem els animals que volem, que això també és un privilegi, poder tu Això triar és de els bandera. animals. Un segonet. Sí. Mira, ara sí anem a llevar-li una miqueta de Hòstia, oliet. Mira com s'ha quedat. mare meva. Anem a llevar-li un poquet d'oliet i anem a fer... Este oliet també el podríem estar sucar i tot en pa. Sí. Vale, ahí tenim. Fico les Sí, fica les també. tiretes. I ara, ojo que va. Tu has vist això com m'agrada les cuines de flambejar? Sí, a veure. Pues, lo que sempre avisem, l'extractor pagat per si acas farem flamera massa gran, que no tinguem perill que se mos cremaren i quedarem als bomberos. Preparats? Pega-li Ojo, foc, que va. pega-li foc. A ver si nos toca quedar bomberos de veres, Vale? I entonces ara, en tot este juguet, I això per què se fa, Carlos? Ho podries això, a comentar? veure, lo de flambejar és per dos motius. A part que m'ho agrada fer fogueretes, així som molt de Sant Antoni, entonces n'hi ha que fer-li una foguera. Claro. I a part també, el que estem intentant, veus, si te fijes, tot el que s'havia pogut quedar agarrat a la cassola, Sí. d'eixa forma ho fem és desglaçar-ho. Soltem tot el sabor, tota la graseta, i així agafem tot el sabor que pugui quedar a la cassola. És Mira. una cosa nova que sabré. Aquest plat li podré fer la nòvia algun Hombre, dia. home, algun dia no, demà. Home, Això ja... Primer he de practicar perquè me quede bé i després lo podré ahí fer. veuràs perfecte, mira. Això per així. Vale? Vaig agarrar jo dos granes i tu tres xicotets. Perfecte. Així la tenim ahí. Ara, a este plat directament, anem a ficar-li una miqueta de trufa. Vale, jo em fico el meu i ara te'l passaré. Vale, la trufa se podria ficar també, jo m'agrada sempre ficar-la així més ratlladeta, perquè així se repartir més el sabor. Però també se podria ficar directament la vinaeta, ficaríem una tireta. Ja dic, a mi m'agrada més ratlladeta perquè així se repartir molt més el sabor. Vale? I ara sí, Perfecte. molt bé. Fica-li un poquet més. Mentrestant, mig minutet i enseguida tornem. Ah, ho tens ahí perfecte, t'està quedant perfecte. Seguim en la receta, la trufeta o birrallaeta. Ara ja Perfecte. anem a anar enrotllant. Ahí el que tenim que fer és, en la calentoreta de la mà, anirem enrotllant, ¿vale? Perquè se quede ahí. Cosa donar. ¿Vale? Així allà, en la mateixa calentoreta de la mà. ¿Vale? Apretem. Muy bien, muy bien. Si no ho tenim així, el hojaldre. Anem a portar la nostra bandejeta. Ah, doncs perfecte. Ara, primer que res, mira, fiquem uno, i fiques també el teu, i dos.
Ara, anem a fer de pintors. Ara directament en la llema de l'ou anem a pintar-los, perquè així també li donarà un color Se donarà per fora. molt millor. Després, ara sí li ficarem aquestes tiretes que hem deixat. Això és per donar-li ara la decoració, per fer-li ahí 2 trossets. Igual han corregut una miqueta massa que l'hojaldre se mos ha quartejat un poquet, però no passa res perquè ara dins del forn això se quedarà ja tapadet. Mira, agarrem les 2 tiretes i ara, veus? Sí. Ficarem una ahí i l'altra així. I ara ho pinto. Muy bien, ara ja el teu turno. Hola. Ja que tindré en compte això, que podem ficar una tireta, podem ficar-ne 2. Per què primer pinto los hojaldres després li fico les tires? Perquè d'aquesta forma les tires se queden pegadetes. S'apeguen bé ahí. Va millor. I ara ja... I així me comentaves, Carlos, que aquí feu un plat paregut. Sí, este plat nosaltres el fem, però en el solomillo de cerdo. Ah. Este plat, mon pare, quan el va crear, el fe en solomillo de corder. Però com En solomillo de corder és peculiar. com el corder només té 2 solomillos, pues no hi ha prou Claro, quantitat no, de solomillos. Poca xitxa. Com ho veus? Perfecte. Anem al forn, Sí, sí. preparaet per fer el Preparat. pato, Sí. ingredients per fer la decoració. Teniu en compte que la poma va molt bé perquè per l'hojaldre ens ajuda a acabar de digerir. A part que la decoració queda molt bonica, però va molt bé per això, perquè l'hojaldre és un plat que sempre pot resultar una miqueta copiós. Entonces, en això. Ingredients. Molt facilet. Poma, La poma. clau, no clau de clavatatges, Que- sinó clau d'espècie, perquè en això després fas els ullets i ja té les pestanyetes, cuchillo i un poquet de paciència. No res més. A veure Facilet. com m'ho sortirà. Facilet, mira. Primer que res, tallem. Mira, el faig jo primer, i Sí, quina, fes-la tu primer i així Mira. ho veig. llevem aquí. Vale. I ahí anem a llevar-li la coa. El truc està en que tenim que fer tall en V. Però un segonet que me limpio les mans. Vale. Que així si no, si teniu les mans una miqueta de grasseta davant del pati i de més, No és barat. no va molt bé. Llavors, anem a fer un tall en V. L'important és això. El tall en V, si la V la faig molt inclinada, arribarà a un punt que estarà tan inclinat que Tocarem. que se juntaran, i si està massa horitzontal se mos quedarà massa pla. Faig un tallet, un altre tallet per així. És més fàcil de lo que pareix, A veure, un altre. si mos aclarim. Sí, molt senzill, mira. I ahí tindríem la primera part. Així tal qual ja mos valdria com a decoració. El tanquem una miqueta, inclús li podíem fer una miqueta així dalt. Us vaig a tirar-me a l'aventura, a veure. Veus? Així anar. Vale, primer li tallo este... Primer li talles. Eixe trosset que tallarem serà després per a fer el cap. Això és la base. Sempre que estem fent qualsevol tipus de tall, sempre tenim que tindre el producte de molta base, perquè així no mos tallarem. Claro. Perquè si tinguérem la part redoneta, teníem el perill de que se mos trencaren. A veure. Oye, Ara, un trosset així. No? en V. Perfecte. Així te queda millor que a mi, A veure, espera, ara Sí, la pots girar. la puc girar. Sí, espera, mira, eixe tall, fija sempre on és l'últim tall. Si este tall el tens així, Sí. ¿vale? Si este el fas així tan caet no t'eixirà bé. Entonces, és millor que faigues més Que obert. l'agarro més obertet. Vale. ¿Vale? Així ja te quedarà. Perfecte. Aunque m'ho hagi quedat una mica de costat, no passa res. I ara li Vale. pego per aquí. Exactament, en que li faigues uno, en això te quedarà ja perfecte. Mentrestant vaig a seguir jo, mira. Així tenim, i ara sí directament al lateral anem a fer el mateix. Ajudant-nos del canto, fem les aletes. Un tallet, un altre tallet. Com ho portes? Espera, a veure si no surt. Sí. Ahí sempre tens que anar a buscar on has fet l'últim tall. Ara, per aquí ja... Perfecte. Mira, Molt m'ha bé. sortit. Ja està. Ahí jo ara, com a molt, li'n faria un altre així dalt. Sempre és convenient que deixes una miqueta obertet l'últim tall, així no sabràs d'on no te tens que passar. Claro. Ara, entonces li faig una aquí Un dalt. altre allà dalt. Ahí molt de compte, perquè si apretem massa tallarem hasta baix, si no Claro. volem.
Ah, estàs fet un artista, Ai, sí. està ahí de meravella. Soc d'un altre món, això de la decoració. Mira, pues mira. Perfecte, veus? I ara el que te deia, mira, el mateix que han fet per dalt, ho fem al costadet. Mira, fem així, un tallet, en tal que ne faigues uno, mira, en la teua, en tal que ne faigues uno, en això me conformo. Un aquí. Sí, jo ne vaig a fer dos, i si no sempre queda una miqueta més completa. Així, no? Ja està, fica només uno. I allà era un altre. Perfecte. I així, veu, Ramon no ha fet mai esta decoració, és la primera vegada que ho està fent. Imagineu-se, si és facilet, simplement paciència i un cuchillo ben afilat, no fa falta res més. Molt bé? Perfecte. Vale, ara, mira, la deixem allà al costadet i agarrem el tros, deixem aquí, i el tros de poma. En el tros de poma anem a fer el cap. Li llevem un poquet, vale? Molt bé. Les primeres vegades que ho fem és convenient que... Sí, t'haurà quedat una miqueta finet, però no passa res. No passa res. Ahir el cap ara el farem des d'aquí. Sempre la primera que ho fem, mira, anem a fer-ho molt rudimentari. Com si fos un 1, però al revés. Fem així. Mira, he fet un tall recte. I després, ja te dic, com si fos un 1. Mira, te la deixo ahí al costadet. Vale, jo tallo un tros, però primer este costat, sí. vale. I ara fem així per aquí dalt, no? Exactament. Agarra'l, mira, fes una coseta. Sí. Agarra'l com si fos una pluma de dibuixar. Molt bé. Val, sí, que m'anirà millor. Així te va molt millor. Com ho veu? Mireu quin artista tinc avui de company. Li està així de meravella. Li està així perfecte. Quan vulguis canviar de comercial i vindre aquí a ajudar més, no hi ha cap problema, No, més el tema del comercial. Muy bien. Mira, No, ara, però va bé, depèn para de que quede més bonico, li llevem un poquet per estilitzar-lo una miqueta més. Vale? Bueno, para com no en talles molt, Hòstia, s'ha trencat un... no patisques, no passa res. Han dit corxolis, Han dit corxolis. Ara ho arreglarem, no patisques. Ara, agarrem el clau i en el clau el que anem a fer és llevar-li una miqueta de el tallo. Mira, toma estos dos, això dos per a tu. Vale. Més que res perquè l'únic que, si ficarem el tallo sencer, tindríem el perill que mos trencarem el que són la poma. I en això el que anem a fer és que el nostre pato tingui ulls i tingui pestanyes. El meu pato, pobre, està una miqueta... Ara te l'arreglo jo, no patisques. Què hi fico ahí? Sí, fica-li que ara després. El teu, en vez de tindre el coll més alçat, el tenen més a Sí, i ja t'he està. trencat un poc les potes. No patisques. Ara, llevem ja els complements i anem a obrir-lo. Mira, uno, Tu li has ficat dos. pels dos costats, els Sí, bitllets? sí, per dos costadets. Espera, que el desmuntaré un poc. Sí, ara te l'arreglaré, no patisques. Veus? Hem obert i hem obert este. I les aletes. Fica-te-la així de cara. Sí. I ahí directament veus 1, 2 i 3 i les dues aletes. Ahí. Ara, així tenim que fer un quadradet. En el teu cas, fer-li un quadradet. Mira, te'l faré jo. Sí, millor. Molt poquetet, perquè com tenim poquet coll, perquè no te quede molt avall. Això és molt bonico, Veus? Quedarà molt bonico. Home, ja han quedat que a la nòvia este plat així li encantarà. Me la guanyaré. No me s'enfadarà tant. Abre, mira. I ahí lo mateix. Jo faig el tallet i ahí directament li llevarem un puntet més i enclaustarem el nostre Hòstia, cabell. que bonico. A veure el meu. Sí, també. A veure si li podem ficar. Espera, te ho arreglo jo. Espera, no, li farem un tallet perquè entre millor o entrarà. No, mira, entra. Així, no? És collir corto. Lo que te dia, el teu pato té fred. Passa que la gent de Regra, quan veniu a Morella, Ui, jo estava allí, jo no estic esteu gelat aquí acostumbrats dalt. per això. Entonces, estem esteu així acostumbrats. més acurrucaets. Sí. Però, com ho has vist? Molt bonico, molt Molt bonico. facilet i molt senzillet. Me s'ha quedat, ho hauré de provar més Ha quedat molt facilet. Pues, ara, mentrestant, s'està acabant de fer l'hojaldre, li falta un poquetet, què te pareix si anem a passar ja? Perquè ara mos queda la part final de la vostra empresa,
que heu fet una tertúlia una miqueta peculiar. La tertúlia és el millor de tot. La tertúlia, quan la veurà la gent i això, és... Com la És definiries? peculiar. Com la definiries? Peculiar. La paraula Una tertúlia peculiar, peculiar. parlant de producte i defensant la zona. Parlem una miqueta de tot, des d'economia, producte... Ho tenim que veure, Perfecte, jo crec que és el millor de... Doncs mireu, este programa fem de tot. Guisem, fem decoracions i fem hasta tertúlies. Què vos país? Anem a veure, Ramon? Anem a veure-ho. A per la tertúlia. Ramon, com se planteja la feina aquestes setmanes? Pues mos se farà dur, perquè ve una situació molt difícil, però nosaltres esperem que ho puguem sobrepassar i pues, intentarem, si no podem apoyar-nos en l'hostaleria, pues, intentarem manejar-nos d'alguna manera, pues, apoyar-nos en Benihort, que és un bon punt per nosaltres, pues, intentarem manejar-nos de la millor manera que puguem, Juan, no sé. Ja. Tu, home, tu ja ho saps que jo intente mostrar-vos que és qüestió de creer, però a vegades també penseu, creer encara. Nosaltres creem, jo per exemple, jo només penso en viure, no per això mos ha de llevar la vida, això pues, hem de seguir per avant i luchar. Si no podem fer-ho d'una manera, pues, per una altra. Intentar vendre productes, que nosaltres tenim una qualitat excel·lent, pues, aprofitar per ahir, la gent mos coneixerà cada vegada més. Però clar, és que al món modern vivim tan ràpid que una cosa que ha passat a 10.000 quilòmetres de la casa nostra mos ha portat... Mos ha portat aquesta desgràcia. Però jo tinc el pensament que a poc anirà passant, canviant i nosaltres no pararem de manejar-nos. Seguirem treballant Però saps que la famosa frase "mos han enganyat com a xinos" ara és quan té més... Ara té més sentit. Sí. Però bueno, nosaltres, ja ho saps, la nostra filosofia, almenys la meva i la dels treballadors que tenim i això, pues és que hem de lluitar. Hem de treure el carro encallat, que tu dius, hem de treure el carro que no està encallat, que nosaltres seguim treballant, però ve una situació que per tots serà complicat. Sí, no, però és que al final allò que diuen dels ditxos de vells tenen raó, Tenen raó, tot fa cap als ditxos de vells. Sí, de veritat, Si fiques a pensar-ho, tot fa cap a Clar, però nosaltres tenim una empresa d'animals, hi ha molta gent que ara se fa vegana. Bueno, doncs jo falta farem hamburgueses veganes. Nosaltres mos manejarem, el nostre producte és el cerdo, sí, però nosaltres mos hem obert de tot ara en els vins, en les carns, ara sobretot en la vaca, el buey, el bou, nosaltres mos manegem per tot. Però ara el món va ràpid, tecnologia, saps? Claro, ara estem muntant la nostra pàgina web, que de cara a Nadal ja la tindrem. Sí, ja Sanitat ha fet un TikTok i ara nosaltres intentem lo nostre molt lento, que els animals creixen a poc, matar races auto... Per exemple, este hivern, dius tu, de cara a Nadal, la situació serà difícil, però nosaltres intentarem fer unes cistelles, una més low cost, una mitjaneta i una premium, per totes les classes, que ara mateix la gent tampoc no té molt per gastar. I a les grans empreses de Castelló, no vull dir noms, com podem arribar i vendre una cistella només de productes de Castelló. Ells sempre parlen del seu patriotisme, però lo de parlar i practicar ho deuen tindre igual. Nosaltres anirem, ja saps que ho hem comentat que mos anirem, parlarem amb ells, i a veure què volen fer. A veure si li envien una cistella al rei Charlie. A veurem. Que treballava per una empresa de Castelló, me pareix, no? El rei Charlie. Home, l'empresa de Castelló, per exemple, vaig llegir esta setmana que dins de la Comunitat Valenciana, la província de Castelló, serà una de les províncies que no sofrirà tant esta crisi. Home, perquè, clar, com no hem pujat tant, tampoc no podem baixar tant. No, perquè el sector de l'azulejo, econòmicament, estem ahí, per això nosaltres també ens podem apoyar en aquest sector. Ja saps aquell xiste, no? Alicat a la ieye. Bueno, per això, Juan, i no res. Bueno, va. Mos manejarem i intentarem fer el millor possible, que ja ho saps que el nostre producte té molta qualitat i suposa que podrem manejar-nos. Tu saps que mentre hàbiga per viure ja no cal res més. Ja
que la segona residència tampoc no la volem. No, nosaltres hem de viure A la primera i avant. present, ja està. I avant. Ja està. Bueno, va, fem un brindis. Bueno, per la presa Porcellet i perquè tot vagi bé. Va, i per tirar endavant. Va tirar endavant. Ja quasi ho tenim, eh? Tenim ahí la decoració, tenim el Sí, plateret. sí, Anem a treure del forn. Perfecte. Anem allà. Mira, mira. Hòstia. Mira, quina pinta que té. Ara directament, això anem a ficar-ho al plat. Tenim que parar molt de compte, Sí que no mos trenque. que no se trenque. I en això acabaríem ja la nostra setmana Mare, com estarà això? en les recetes de l'empresa Lo Porceller de Traiguera. Mira, tenim així. I ara ja anem a ficar la Te volia dir decoració. una cosa, Carlos. Va, mira, el meu pato pa tu. Me'n recordaré tota la vida d'este pato que he fet avui. Veus? Si està ahí, Tota la vida me'n recordaré. mira, fiquem aixina, Perfecte, que i ahí ja ho tenim ahí perfecte. Pues en això acaba la nostra setmana i agrair en nom de Casa Roque tota la gent que fem el programa, esta setmana que heu col·laborat de Lo Porcellet en tot el que heu aportat. I nosaltres a vosaltres per portar-nos aquí. I donar-nos a Moltíssimes conèixer. gràcies. I un dia més, simplement, dir-li a la gent que Lo Porcellet té un munt de productes, que teniu les Tenim carnisseries... a Traiguera i a Sant Jordi, podeu vindre quan vulgueu Exacte. i provareu tot el que tenim, que veureu com és qualitat de la bona. I a més, si dieu que ho heu vist al programa, encara us cuidaran I més. potser un descompte i tot vos cau. Mira què mos han trobat, Pues no res. Perfecte, Carlos. Agraïm la participació i donar recuerdos a tota la gent que esta setmana han conegut, a part de l'equip, I grans persones. i heu col·laborat molt amb nosaltres. Moltes gràcies per tot. Moltíssimes gràcies. Seguim en contacte. Mira, anem a ensenyar els platerets. Veus? Tenim ahí... Veus? Tenim ahí el nostre plateret. Ahí, perfecte. Com ho veu? Una setmana més. Esperem que vos agrada el programa. Que aproveche i la setmana que ve més. Adéu. Hasta luego.